Vale. Què? Amb ganes d'aprendre una cosa nova? Doncs avui aprendrem una cosa nova. Després del gran èxit de la review de l'Aigua de Madrid, hem vingut a Escòcia a provar un dels aliments, un dels menjars més típics d'Escòcia, que m'he enterat avui que existien. Es tracta de l'ou escocès. Com us podeu imaginar, està aquí dins, no té aquesta forma, sinó que s'ha d'obrir i després està dins. Vale. Així que això és el que farem avui. Benvinguts a un nou vídeo. Per obrir, no sé com s'obre, però haurem de fer així, vale? I us ensenyaré l'ou a càmera. A veure, us ensenyaré l'ou escocès, no el... Aquí, mireu quina forma més guai que té. És estrany perquè, clar, no havia pensat mai en menjar un ou arrebossat. Però resulta que sí que existeix i està aquí, a Escòcia. Als carrers d'Edimburg, que és un lloc perfecte per provar això per primer cop. Vale? I us regalaré aquest moment de provar l'ou escocès amb tots vosaltres. I direu, jo què guanyo mirant això? No res, però és el meu canal, així que he de guanyar jo. Vale? Suposo que es pot menjar amb la mà i està molt bé perquè es pot menjar fred. De fet, s'ha de menjar fred. I torna a enfocar una mica més. Teòricament és ou a dins i rodejat d'alguna carn i després arrebossat. O sigui que això és una locura. Vale? Ho provaré davant de tots vosaltres. Marta. Em recorda... ¿Mandonguilla? Sí, és com una mandonguilla, tio, t'ho juro. Arrebossada. I freda. L'hauria de passar al microones un rato. Però bueno, així és la vida. Acompanya'm a preguntar-li a un escocès què pensa de... un egg bowl, vale? What do you think about this? Is it a good food? You tell me you took a bite. Yeah, it's really good. Thank you for this, for doing this to humanity. Vale. I ara el que farem potser serà preguntar-li a un escocès de veritat. A veure. Alright. I com veieu, els carrers d'Edimburg estan ple d'escocesos i escocesos té molta qualitat musical. I els preguntarem què pensen, no, de l'ou escocès. Acompanyeu-me. What do you think about the Scottish egg? Do you like it? It's really good. Bueno, per acabar li hem preguntat a molta gent què pensava d'aquest ou escocès. I us veiem en el següent vídeo provant algun menjar de Bedford. Vinga. Are you from Scotland? No. Okay, you have to act like you are watching.